benvingudes i benvinguts a HAT ASMR. I si voleu saber el que avui s'amaga sota del meu barret, doncs us haureu de quedar a veure-ho. Doncs bé, el que avui porto dins dels caps de setmana en català és una altra lectura, però aquesta vegada és d'un llibre bastant conegut. A molts us portarà records de quan érem més petits. És un llibre del Sebastià Sorribas i no us deixo més amb la intriga. És aquest vídeo. El zoo d'en Pitus. Sí. Aquest llibre és un llibre xulo quan el llegeixes quan ets petit. No l'he tornat a rellegir de gran. Sé que em sembla que també se'n va fer una pel·lícula. Però bé, el zoo d'en Pitus tracta d'un grup, una colla de nens i nenes d'un barri de Barcelona que davant d'una adversitat que li passa a un d'ells, doncs se les ingenien per muntar un zoo i recaptar diners. Doncs bé, us faré una lectura d'un fragment i començarem doncs pel principi. Aquí, ja ho tinc. Doncs ara sí, comencem. La colla. No fa gaire temps, en un dels barris més antics de Barcelona, va passar una cosa que val la pena de ser contada. En aquest barri, com en tots els barris, hi havia una colla, i el capdavanter d'aquesta colla era un noi de 10 anys que es deia Jordi, però que ningú no sap per què tothom li deia Tanet. En Tanet era un noi molt espavilat. A l'escola sempre era dels primers i dirigia la colla amb mà ferma. El segon de la colla es deia Quim, però perquè era molt saberut i totes se les empescava li deien Fleming, el nom d'un savi molt conegut a tot el món. Després hi havia el Juli. El Juli no tenia cap motiu. Es deia Juli i Juli li deia a tothom. Era un noi més aviat alt, amb ulleres, i li agradava molt escriure i estudiar. Un altre es deia Manel, però com que a casa seva li deien Manelitos, doncs tothom li deia Manelitos. En Manelitos era un argent viu i valent com ell sol, però era un bon xic aixelebrat i tot ho esgarrava. I anava sempre vestit penjim-penjam. Un altre es deia Josep, però perquè era tot grasonet i rodonet li deien Cigró. En Cigró no era massa valent, però era força espavilat, i quan en Fleming inventava coses, en Cigró era el seu millor ajudant. El darrer de la colla també es deia Josep, però li deien Pitus.
passar el que li va passar, aquesta història pot ser contada. En Tanet, el cap de colla, és un noi molt espavilat que sembla més gran del que és. Sempre va net i polit. Els seus companys no saben pas com s'ho fa. A l'escola sempre és dels millors, però d'això en Tanet no en presumeix. Té una gran virtut, sap manar. I quan ha de renyar, ho fa de tal manera que ningú no s'enfada. Les seves grans pensades són famoses entre els nens i les nenes del barri. El Fleming. El Fleming és el segon de la colla. També té 10 anys i es diu Quim, però tothom li diu Fleming. El nom d'un savi molt conegut arreu del món. El motiu li ve de tenir la mà trencada a inventar coses. No és massa alt i porta ulleres, com tots els savis. És el primer de l'escola en matemàtiques i ciències i gairebé el darrer en geografia i història. Ajudat per un altre de la colla, en Cigró és capaç de muntar tota una instal·lació elèctrica. En Juli no té ara cap motiu. Quan era petit era molt baixet i li deien baldufa, però després va començar a créixer i, és clar, va deixar de dir-li-ho. Ara tothom li diu Juli. És molt estudiós i li agrada molt d'escriure. Abans d'estudiar qualsevol lliçó, l'escriu sencera en una llibreta. És tan alt que els seus germans el fan servir per abastar el pot de la mel o el de la confitura del rebost, que són molt amunt. Té 9 anys. En Manelitos. Es diu Manel, però tothom, començant pels de casa seva, li diuen Manelitos. És petitó i deixat com ell sol. Sempre va penjant. No para mai de moure's i potser és el més valent de la colla. Té, però, una gran desgràcia. Tot ho esguerra. Ell prou que procura de fer-ho tot bé, però és inútil. Quan menys s'ho esperen els de la colla, el Manelitos en fa una com un cove. És carn i ungla amb tots els gats i gossos del barri. I els seus més grans enemics són els vestits encarcarats. En Cigró. En totes les colles sempre hi ha d'haver el noi grassonet que menja a tota hora. Aquest, en la colla d'en Tanet, és en Cigró. El seu nom és Josep, però ja de molt petit tothom li va començar a dir Cigronet i ara, que ja té 11 anys, encara li diuen Cigró. És una mica pruc i qualsevol cosa li fa posar els cabells de punta. Els gossos massa grossos, els cartells de cinema anuncien pel·lícules terrorífiques, els mariners negres americans, però, per altra banda, és molt despert i té un gran enginy. Ja hem dit que és l'ajudant d'en Fleming. Junts fan grans coses. En Pitus. També es diu Josep, però perquè és el més petit de la colla, té 7 anys acabats de fer, li diuen Pitus. És tan petit, és clar, no arriba enlloc i moltes vegades fa més nosa que servei, però els de la colla se l'estimen molt. En Pitus sent una gran admiració per ells. Tota la gent del barri el coneix perquè és molt amable amb tothom. És bon nano, de debò. La Mariona. La germana d'en Cigró, la Mariona, té 9 anys i és molt assenyada. Totes les noies del barri l'admiren, encara que té una mica de mal geni. Per a tractar els nens i nenes petits no n'hi ha d'altra. Tothom al barri sap que dibuixa molt bé. Quan, asseguda a la galeria de casa, dibuixa un conill, el
tenia 7 anys, tot just fets, encara que moltes vegades feia més nosa que servei. Ja que es cansava de seguida i era tan baixet que no arribava enlloc. Era bon nano i els de la colla l'acceptaven de bon grat. Sentia una gran admiració pels seus companys i això de poder pertànyer a una colla de nens més grans l'omplia d'orgull. Però en Pitus va tenir molt mala sort. Un dia es va posar al llit tot empiucat i quan el metge el va anar a veure va dir que tenia una malaltia molt greu, de les que es presentaven solament un cop cada 10 anys. Pobre Pitus! El van veure un munt de metges, des dels més anomenats, i finalment tots van quedar d'acord que per posar-se bo del tot, en Pitus havia de fer-se visitar per un metge suec molt famós. Però a casa d'en Pitus eren molt pobres i el viatge a Suècia era molt car. Com s'ho havien de fer els pares d'en Pitus? Quan al barri es va saber la nova de la malaltia d'en Pitus i que per posar-se bo havia d'anar a Suècia, tota la gent va estar d'acord que s'havia de fer alguna cosa per recollir cèntims pel viatge. Però què fer? La gent del barri eren gairebé tots treballadors que guanyaven el just per anar tirant i el viatge era tan car. Malgrat tot, la gent del barri estava decidida a fer els possibles per pagar el viatge del pobre Pitus i de seguida s'empescaren coses per recollir cèntims. Es van fer rifes de coses donades pels botiguers. Tothom duia números al treball per vendre'ls als companys i es vengueren com l'aigua, perquè la gent, en saber perquè era la rifa, es posava de seguida la mà a la butxaca o al moneder. Es va fer també una comissió per organitzar un festival al local de la parròquia. En aquest festival actuaran molts artistes coneguts sense cobrar res. Encara que començà un xic tard, el festival va ser un gran èxit. Així, de mica en mica, la guardiola per al viatge d'en Pitus s'anava omplint. Una tarda de dissabte, en Tanet reunia la seva colla al solar on acostumaven a jugar. Escolteu, començà en Tanet, quan foren tots reunits, hem de fer alguna cosa per en Pitus. Ja sé que tots hem fet el que hem pogut, venent números de les rifes i entrades pel festival, però en Pitus és de la nostra colla i tenim el deure de fer més encara. Els altres feren que sí amb el cap. Estaven tots d'acord que calia fer alguna cosa més per en Pitus. Però què podíem fer? Has tingut alguna pensada? Preguntà en Fleming. En Tanet se'l mira un moment. De seguida respongué: sí. Digues, li demanaran tots. Veureu, començà en Tanet. Tots pararen l'orella. Us recordeu d'aquest diumenge que vam anar tots al parc a veure el zoo? Sí, respongueren els altres. Oi, i com ens van divertir, va dir en Manelitus. A mi el que més em va agradar van ser les mones, comentà en Juli. A mi les foques, digué al seu torn en Zigró. Calleu, ordenà el capdavanter i prosseguí. Us recordeu de la gentada que hi havia? Oh sí, digué en Fleming. Els diners que deuen fer cada diumenge al zoo. Tu ho has dit, tallà ràpid en Tanet. Què vols dir? Preguntà en Fleming. En Tanet es mirà un a un els de la seva colla. Aquests estaven tots intrigats per veure en quina se'n sortiria en Tanet. Finalment, el capdavanter parlà. I si en féssim un nosaltres de zoo?